coneixement és un element positiu en la lluita per la cohesió social, per la projecció del país i per la formació d'un actiu humà al voltant de la intel·ligència, de la recerca, que ens pugui, diríem, donar potencialitat i, d'altra banda, capacitat de generació, si em permeten, menys científica que el que vostès diran, però d'entusiasme col·lectiu, d'identitat col·lectiva. El segle XXI, per mi, serà el segle de l'aprenentatge, que no és el mateix que el segle de l'escolarització. Això, la UNESCO ha redefinit el dret a l'educació. En el segle XX, el dret a l'educació és que tot nen i nena tinguin una escola i un mestre que els doni classes, per dir-ho així, de números i de lletres, és a dir, que en sàpiga d'allò bàsic. Ara hem dit, no, el dret a l'educació al segle XXI és el dret a un aprenentatge rellevant i amb sentit per tothom. Segona gran revolució silenciosa, el que diem les competències del segle XXI. Els coneixements són molt importants, però cada cop cotitzen més el que es diuen les competències toves. Comunicació, cooperació, pensament i esperit crític, creativitat, resolució de problemes. El problema és que aquestes competències no s'eduquen, no les aprendreu amb algú que us faci una xerrada com jo. Les aprendreu en entorns de repte, interactius, vivencials, no? Doncs com fem que realment dominin? I cada cop són més determinants, també. Sobretot necessitem un sistema orientador i no transmissor. En una societat de la incertesa necessitem mestres que orientin els alumnes acadèmicament, vitalment, professionalment, i no el vam dissenyar per això. Ens hem de preguntar per què hi ha una falta d'interès dels nostres alumnes, i particularment de les nostres noies, nenes i noies, que es veuen molt allunyades de la tecnologia, i és baixíssim el nombre de noies i joves que estan en carreres de tipus tecnològic i de tipus científic dur. És a dir, que tenim un problema molt gran amb la manera en què ensenyem la ciència. Ensenyem una ciència sense explicar què és el resultat de la investigació, sense explicar què és el resultat d'un procés d'error, de prova i error. I aquí és on jo crec que els científics, els investigadors, tenim un compromís. I que fins ara no l'hem executat, no l'hem portat a terme. Els investigadors vivim en la nostra torre d'ivori, els Salvador Espriu deia, en la torre d'ivori d'una serenor cruel, i crec que hem de sortir de la torre d'ivori i involucrar-nos en l'ensenyament de les ciències, no a nivell universitari, sinó a nivell de primària i de secundària. Els entorns segurament més avançats del món, principalment en aquest segle XXI, en els quals ja hi estem i hem d'aspirar encara més a estar-hi, són aquells en els que també hi ha gent que et pot donar accés al coneixement més fresc que hi ha. I això requereix primer tenir gent que en sàpiga a casa. Perquè si has d'anar a buscar fora, hauràs de fer aquest recorregut i no arribaràs a temps. Després cal, el que dèiem abans, que l'entorn administratiu i legal no et faci difícil que aquestes coses les tinguis a casa. Perquè la ciència i el coneixement fresc és una cosa clarament global, és una lliga mundial, no és una lliga ni tan sols europea, i per tant, tal com diem sovint amb en Josep, s'ha de poder jugar amb les lleis que juguen els altres, tots els altres. Caldrà que tinguem ciutadans, no només les elites, ciutadans, que puguin formar-se opinions científiques sòlides sobre aquests temes tan importants, o econòmics o ètics. I això ho farem si tenen accés a coneixement fresc i el poden entendre. La capacitat d'absorbir coneixement és finita, i la capacitat dels científics de generar coneixement no és finita, es va ampliant. I aquí hi ha un moment que haurem de triar. Aleshores us preguntaria a tots tres, què és el més essencial que hem de prioritzar? Doncs el nostre gran canvi una mica està en el que es diu l'aprenentatge profund. No? Com passem a un model en què ens assegurem, evidentment, que tothom tingui uns aprenentatges mínims, i mínims vol dir mínims, però vol dir de veritat, en matemàtiques, en ciències, en llengua, tothom ha d'entendre un text complex, tothom ha de poder expressar idees raonablement a través de... Això és que és l'alfabetització del segle XXI, no? Tothom ha d'entendre un raonament matemàtic. No? Jo penso que ens hem de preocupar per això, no? Per deixar de ser presoners dels temaris i els continguts i garantir que de veritat
i aquests. Molt bé, aprenentatge profund. Sí. Lluís, Joan, què és el que falta? Què és el que s'ha de prioritzar? Jo diria el mètode sobre el resultat, sobre el coneixement. És a dir, no té sentit que t'expliquin una fórmula, la fórmula de la gravetat, l'apliques i funciona. Però ningú t'explica com ha sorgit aquella fórmula i quines són les teories que va haver-hi abans que van intentar explicar el mateix fenomen i que no se'n van sortir. I com d'important és el procés d'aprendre del coneixement respecte al resultat del coneixement, un cop l'has descobert. I que els alumnes es familiaritzen amb aquest procés de raonament, de provar-ho, equivocar-se, tornar-ho a fer. El mètode és l'important. Al final, el coneixement detallat, si te n'oblides, no passa res, perquè avui en dia ja el trobaràs. Però si tu tens el mètode per aprendre, pots anar aprenent al llarg de la vida tot el que et vagin presentant. Les carreres d'enginyeria i ciències, i sobretot les d'enginyeria, són les universitats a Catalunya més elitistes, i no pas més elitistes perquè posin barreres, ni per vocació, sinó perquè hi ha una preselecció natural. És a dir, els candidats a estudiar ciència i tecnologies i enginyeries quadren moltíssim, no tant amb els pares amb rendes molt altes, com amb els pares amb nivell d'instrucció bastant i molt alt, no? Per tant, el que ens hem de preocupar és com fer que la passió per la ciència no només depengui del clima, dels estudis i de la cultura i de l'oportunitat que té el teu pare.